Toni, la primera aproximació a l'àrea de l'Espanyol, no podem dir, atenció, ja pressa la pilota Tamudo, a Toni, quina balada de Tamudo, retalla, gol, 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 quin gol, quin gol, quin gol, quin gol, murri, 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 quin gol, mare de Déu senyor, si no ho veig no m'ho crec, si no ho veig no m'ho crec.